Sí, això m'ho pregunta. Qui sóc? Jo sóc Victòria Molins, una monja molt senzilla que tota la vida havia, he treballat, primer en l'educació i després en aquest món que també és educatiu. Jo digo que, dic normalment que arribo a aquells que no han arribat a temps a l'educació. Però bueno, en un moment determinat estic dins del que diuen les monges mediàtiques. Això va arribar per una cosa molt curiosa, va arribar fa uns anys, sobretot en la pel·lícula Camino, perquè jo havia escrit aquell llibre, i des d'aleshores pues, m'han sortit molt els mitjans de comunicació. Soc comunicadora de mena i m'agrada la paraula, jo soc de les que m'agrada la paraula perquè també he escrit molt i soc periodista, i potser per això m'han conegut més. Bueno, jo ni sé quina causa ni quin honor, això és el primer. Em vaig quedar mocabadada. Això a mi em sonava a professors de la Universitat de Harvard. Però per una pobra monja que va pel carrer estimant a la gent, que és l'única cosa que faig, em vaig quedar molt estranyada. Ho he estat rumiant perquè he tingut un any sencer per rumiar-ho i per pensar què podia fer. Bueno, jo podia ser com representant d'aquella gent anònima que estima. Pues bueno, ho accepto. I fins i tot en aquest moment, no sé si em fa il·lusió, però amb curiositat sí que en tinc, de que em posin aquell barret al cap, a l'anell, totes aquestes coses que jo soc molt poc protocolària, doncs mira, tinc una mica de curiositat. Però seriosament penso que pot ser, com tantes altres intervencions, una crida a estimar els altres. I això és l'única cosa que em fa anar tranquil·la a aquest honoris causa. Doncs jo, el primer de tot els diria que la virtut més important per a aquell que s'acosta no tant a ajudar sinó a compartir amb els altres que estan en una situació de desestructura personal, familiar, etc., els diria que la virtut més important és l'empatia, posar-se en el lloc de l'altre. Perquè realment s'ha de canviar el xip, sobretot si tu has viscut en una situació privilegiada, en una societat que no era privilegiada, però que la meva situació ho era, per educació, per formació, per estudis, per tot. I de cop i volta veure que hi ha gent que ho passa tan malament i que des de la seva infantesa no ha vist el que jo havia vist, estudiat, etc., etc., la primera cosa que es necessita és empatia, posar-se en el lloc de l'altre. I una vegada que t'has posat en el lloc de l'altre, ets incapaç de judicar, de jutjar l'altre, perquè tu et veus retratada en aquell món que podies haver nascut i que podies haver a veure, pues, estat i passat tot el que ell ha passat. Això per mi va ser importantíssim. I una segona cosa és que passar de lo que jo diria ente de raó, és un ente, és un concepte que tens, pues, jo què sé, dels drogadictes, concepte dels esclaus de la droga o dels esclaus de l'alcohol, a fer aquella persona en particular, amb la seva història. O sigui, el personalitzar per una banda i l'empatia o posar-te en el lloc de l'altra. Són les dues coses que jo diria a qualsevol que s'acosti a realitats fortes. A veure, quan jo puc parlar d'una part de la ciutat, que és la Ciutat Vella. Bueno, vaig començar en la mina, però de seguida vaig venir aquí, en tota la part de la Ciutat Vella i del Raval. Per mi la gran diferència està, quan jo vaig arribar era un moment terrible de la droga dura, era un moment terrible de l'heroïna. En aquest moment és un moment terrible de la cocaïna. Però l'heroïna, o sigui el caballo, doncs deixava la gent molt, molt, molt tirada. I en aquell moment que no se sabia el que passaria amb això de la sida, que en aquell moment era una pneumonia típica, es va portar per davant quantitat de joventut. Jo conto entre la gent que vaig veure morir, que estaven, doncs que jo vaig estar al seu costat, 34 joves, entre 20 i pico i 40 anys, o sigui, allò va ser terrible. Clar, és un moment molt fort de la marginació. Les coses van anar canviant, s'havien millorat molt, després va venir tota la tombada de la immigració, també vam fer front a aquell món de la immigració, però després va venir la crisi. I aleshores la diferència, per dir-ho en poques paraules, va ser, quan havíem aconseguit, perquè jo vaig venir de Llatinoamèrica,
amb la idea de que el treball és el que dignifica, i allà estaven abusant de la gent treballadora. I aleshores aquí jo, en el Raval, vaig veure una cosa que a mi em va molestar molt, que tothom vivia de la beneficència, i la beneficència és un mal menor, perquè hi ha molta beneficència quan hi ha molta injustícia. Aleshores tothom es conformava en viure de la PIRMI. I nosaltres vam dir, aquí jo veig que la teologia de l'alliberament no és per aquí. Aquí hauria de ser una teologia de la inserció. Comencem a treballar aquesta gent perquè pugui treballar. I s'havien aconseguit molta gent que tenia treball i que vivien ja molt dignament. Em recordo la dona que venia amb el primer sou. Això no m'ho ha donat la Generalitat, m'ho he guanyat jo. Que això és meravellós, no? Però després va venir la crisi i la gent que ja començava a estar en una, doncs una classe mitjana, treballadora, va caure una altra vegada. I en aquest moment ha tornat a passar potser d'una altra manera diferent, però als empobrits. O sigui, un moment terrible de la drogadicció que havia fet un mal molt gran, que portava la delinqüència normalment, i ara el moment que jo diria dels empobrits, d'aquells que ja havien revifat i que han tornat a caure. Jo penso que en el món educatiu s'ha guanyat molt en molts aspectes. Per exemple, en l'aspecte de la personalització s'ha guanyat moltíssim, no? Que això és tenir en compte cada una de les persones que tens davant i la seva manera. Però penso que, clar, és que la tasca educativa és una tasca familiar i d'escola. I si la familiar falla, l'escola no pot fer moltes de les coses, i això és molt important. Per mi l'educació és un conjunt de coses. Educa la societat, educa la família i educa l'escola. Si deixem sola l'escola, l'escola no pot lluitar amb els valors que no veu a la seva família ni veu a la societat. I això per mi és fonamental. Jo crec que, a part de posar molt empeny el govern per els pressupostos o el que sigui per l'educació, clar, si no hi ha valors en el món familiar i a més tot el que estan veient en els mitjans de comunicació moltes vegades és contra valors, clar, un noi que li diuen que no pots mentir i està veient moltes mentides, o que ha de ser honrat i veu la manca d'honradesa, i perquè no s'explica. Jo l'altre dia, jo ho he escrit en un d'aquests articles que escric, em va passar una cosa increïble. Em truca un noi i diu que em volia, si podia venir a veure'm. I dic sí, ja. I aleshores, no sé, algú li havia donat el telèfon o el que sigui, i aleshores, ah no, era per WhatsApp, i aleshores ve aquí i diu, és que era a més immigrant, diu, me he encontrado estos 50 euros en la calle, no son míos, y entonces como sé que usted va a la prisión, se lo quiere dar a los que más lo necesitan. I vaig donar una abraçada i vaig dir, tio, ets increïble, vaja, ets un prodigi d'honradesa. Diu, és que no són meus. Sí, veus, això no ho explica ningú. Jo em dedico a explicar coses bones que passen pel món, perquè hi ha molta gent bona, no? Però clar, a vegades els exemples que veuen en la societat no són molt educatius, no?